Sí, efectivament, des d'Iridia estem fent un altre crowdfunding. Us preguntareu per què. Amb els mitjans que tenim, és la manera que hem trobat per augmentar la nostra base social en 40 dies. El 59% del nostre servei d'atenció i denúncia depèn dels nostres socis, sòcies i donants. Som plenament conscients que estem vivint temps complexos per demanar-vos suport econòmic. Però us ho demanem precisament per fer front a aquests moments tan complexos. Necessitem tirar endavant aquest crowdfunding per mantenir el nostre servei. Ara estem representant jurídicament 61 causes i des del 2016 hem atès a més de 500 persones a nivell psicojurídic. Treballem per portar la impunitat a judici. La impunitat existent al centre d'internament d'estrangers. La impunitat que s'amaga rere els murs de les presons o als calabossos de les comissaries. També la impunitat de l'1 d'octubre o de l'octubre passat. A més, analitzem les situacions de vulneració de drets que es produeixen després de cada manifestació o desnonament. En definitiva, fem aquest crowdfunding perquè el necessitem. Us necessitem per denunciar cada dia les injustícies i també per fer sostenible ara la nostra feina. Gràcies per donar-nos suport. I per fer difusió. Però sobretot, gràcies per defensar amb nosaltres els drets humans.